historietes de la temporada Marxant de Vacances. Bé, veurem on van anar de vacances els cardeuencs del 1988. Hem recuperat un programa especial d'humor que preguntava a petits i grans què farien al mes d'agost. A més, podreu veure les típiques imatges de cua a l'Avinguda Rei en Jaume, quan la carretera, encara sense la variant, era una constant de congestió de vehicles. Era una imatge típica de les vacances d'abans. I un altre tret característic, les enquestes als estiuejants, gent majoritàriament de Barcelona que venia a passar l'estiu al nostre poble a final dels anys 80. Nosaltres comencem, però, aquest cardeu informatiu parlant de vacances, ara que més que menys ja ha relaxat una mica els seus costums, ha relaxat una mica la seva feina quotidiana i que més que menys també doncs, aprofita el temps lliure doncs, per anar a la piscina, fer bronze i també per poder gaudir del temps lliure, ara que el dia s'allarga i que gairebé fins a les 10 del vespre encara llueix el sol. Nosaltres aquest cap de setmana hem sortit, hem anat a preguntar a la gent què feia per vacances i això és el que n'ha sortit, és aquest espai de vacances una mica per refrescar aquesta nit tan calorosa de Cardedeu. Es presenteixen, s'acosten, es palpen, ja falta poc! Arriben les vacances i amb elles per mar o per aire, per terra o per l'espai, amb cotxe o bicicleta, a cavall o a peu. Els turistes venen blancs i marxen negres, això sí, suposant que puguin travessar Cardedeu. I ara és quan hem posat el dit a la llaga. Però nosaltres, des d'aquí, volem trencar una llança a favor dels semàfors de Cardedeu. No estem d'acord amb la gent que critica els semàfors i les conseqüents cues que originen. Per què? Aviam, reflexionem i ens adonarem de les infinitats d'avantatges que les caravanes han aportat al nostre poble. Cardedeu comença a ser conegut i recordat per tots. Brindem al viatger l'oportunitat de fer una ruta turística per l'Avinguda Sant Esteve, podent observar al detall, pedra per pedra, les majestuoses cases senyorials de començaments de segle o els aparadors de les botigues, i això dona vida al comerç. I si finalment es decideixen a quedar-se a passar el que queda de tarda amb nosaltres, doncs poden anar al cinema, ja que han tingut temps no tan sols de llegir el títol de les pel·lícules, sinó el nom dels actors, el director i la productora. I és que la gent no ho sap veure, això. No té sentit de l'humor. I nosaltres sí. Per exemple, el primer semàfor que trobes vinguent de Llinars. Se't posa vermell encara que vagis a menys de 60. I quan ja et decideixes a anar l'endemà al mecànic que et revisi l'indicador de velocitat i has reduït a segona i estàs a punt de parar, se't posa àmbar, com vulguem dir, no, home, no, que era broma això, i tu no rius, i és que no tenim sentit de l'humor. I què me'n dieu del problema de la incomunicació de pares i fills, que per culpa del treball i manca de temps no es coneixen? Doncs nosaltres els hi donem aquest temps. I la gent que té problemes de pes? Ara a l'estiu, amb la calor, li donem l'oportunitat d'aprimar-se dins el cotxe. Això no es troba en lloc de franc com aquí. A més, circulant a 10 km per hora, no hi ha perill de marejar-se. Ni de que passin accidents. Com podeu veure, tots són avantatges i, malgrat tot, encara n'hi ha que, incomprensiblement, abans de passar per Cardedeu, s'estimen més agafar una drecera. I ara, conscients de tot això, volem saber què fa la gent del nostre poble quan està de vacances. Que ets de Cardedeu? Sí. I vens cada dia a banyar-te? Sí. I quina hora vens, al matí o a la tarda? Bueno, a vegades... al matí i a la tarda. Ui, que t'ho passes molt bé. Sí. Que has après a nedar a aquesta piscina? Sí, no, bueno, vaig aprendre a la platja. Molt bé. I tu, on ets? Hem de Cardedeu. I vens al matí i a la tarda o només al matí? A la tarda. I al matí què fas? Què? Estic a casa i faig els deures. Que t'han posat deures a l'escola? Sí. Ho has aprovat tot? Què? Sí. Sí? Molt bé. I tu, on ets? Jo, de Cardedeu. I quan vens aquí a la piscina? Per la tarda. I al matí què fas? Doncs surto amb patinet o estic a casa. I a les altres hores del dia què sols fer a l'estiu quan no vas a escola? Home, vinc a la piscina també. També. I jugues? O... Sí. I tu què fas quan no vens aquí a la piscina? Jo jugo a casa o faig alguna cosa. També vinc a la piscina a vegades. No vens cada dia?
Sí, vinc cada dia al matí i a la tarda. Ah, perquè estàs moreno, moreno. I tu què fas quan no vens a la piscina? Em quedo a casa i llegeixo. Llegeixes i jugues. Jugues a casa o al carrer? A casa i al carrer, tots els llocs. Molt bé. I tu què fas? Jo cada dia vinc a la piscina pel matí i per la tarda vaig a recuperació. Que te n'han quedat algunes? Sí, quatre. Bueno, doncs ja treballa molt que així, de seguida ho aprovaràs. I tu què fas? Jo a la piscina vaig. Tot el dia? No, per la tarda. I al matí què fas? Faig deures. Que te n'han quedat algunes? No. I com és que tens deures? Perquè m'ha dit el profe que tinc que fer algunes coses, com aquest. I com jo. Molt bé. Que està de vacances? Bueno, sí, més o menys, sí. Que és de Cardedeu? Sí, aquí al Pou. Està de... Però és de fora, vostè? Està de Barcelona. Llavors que ve els caps de setmana i a l'estiu per aquí? Sempre, sempre. I canvia el ritme de vida de l'hivern a l'estiu per vostè una mica? Bueno, l'estiu fa més calor i l'hivern fred, però per mi no. Molt bé. Què sol? Anar a dormir més tard? Sortir no, més? Jo matino sempre. Sí, estic una mica de vacances per aquí. Molt bé. Vingui, vingui. No. No, però em faràs aquest any. Em faré aquest any. I què, restaràs a Cardedeu o aniràs...? No, vaig a fora. I on vas? A París. Quants dies hi estaràs? 15 dies. Bueno, a París una setmana. I a part d'això, faràs alguna altra cosa o et canvia molt el ritme de vida de l'hivern ara, a l'estiu? Sí, em canvia molt, com a força. Què fas? Surs més a les nits? Et lleves més tard? No, quan estic de vacances sí, el resta de l'any és normal. Et vas a banyar molt sovint? No, és una telepista. No. És d'aquí a Cardedeu, vostè, eh? Però pensa fer vacances? Sí, d'igual. I sortirà fora o que es quedarà aquí al poble? No, ens n'anem a Palamós. Molt bé. No. Però en penseu fer aquest any? Sí. I us quedareu a la vila o marxareu fora del poble? Ens quedarem aquí. Ens quedarem aquí, sí. Molt bé. Us canvia molt el ritme de vida de quan esteu de vacances o quan esteu treballant durant l'any? Home, l'únic que és que no vas lligat en unes hores, però te les lligues d'una altra manera. Vull dir que, no sé, tu... Sí, no, vull dir, procurem descansar al màxim, però, bueno, és diferent de treballar, esclar. No estic de vacances, encara no. Però en farà? Sí, a l'agost. I llavors estarà aquí a la vila o se'n dirà fora? No, estem aquí en una urbanització aquí a prop d'aquí. Molt bé, són de fora de... Sí, són de Barcelona. Us dic, canvia molt el ritme de vida que porten durant les vacances o durant tot l'any? Home, no. A part de que no treballa, res més. Molt bé, gràcies. Encara no. Però en penseu fer? Sí, a l'agost. I sortireu del poble o us anireu a fora? Bueno, és que ja venim al poble de vacances. Llavors us quedareu aquí tot el mes de vacances? Que sí, sí, sí. Us canvia molt el ritme de vida que porteu totalment, durant el mes de totalment, vacances? Totalment. Molt bé. No. Però en penses fer? Tampoc. Però et canvia molt el ritme de vida que portes a l'hivern, a l'estiu? No, igual. Fas el mateix? Sí. Cansa? No, encara no. Però les penseu fer? No, i tant. I ens acomiadem amb un moment divertit de la tele, amb el mateix moment en què el 1983 ens acomiadàvem i us desitjàvem bones vacances. Fent teatrillo, que ja sabeu que això a la tele ens agrada molt. Bones vacances. Ens retrobem al setembre. Han realitzat aquest programa... Toni Albaladejo. Anna Boatell. Jordi Castells. Olga Moreno i... Ramon Icar. Olga Moreno. Agnès Mans. I Esteve Pimas. Manel Navarrete i Laura Padró. Quin programa que s'han fotut aquest paio, tots a dintre de la piscina. És que no hi ha dret, tu. No, quan sigui, hem d'anar nosaltres. I el ventilador que no funciona. Anem-nos a banyar? Ens anem a banyar, però ja està. Venim, vinga, home.